Amb l'ajuda d'una grua elevadora i d'una motoserra, els operaris de parcs i jardins escapcen les branques més velles de les palmeres del passeig de Lluís Companys. És part de la campanya de poda viària que cada any s'intensifica entre els mesos d'octubre i febrer, aprofitant l'aturada vegetativa dels arbres durant l'hivern. L'objectiu és mantenir les condicions òptimes de cada espècie i alhora afectar al mínim el seu procés natural. Els criteris de poda que es fan servir són per motius de seguretat, eliminació de branques seques o mortes o branques que estiguin penjant, i després un altre dels motius de la poda és l'adaptació de l'arbre a la seva ubicació, o sigui, tot el que sigui branques que vagin cap a la façana, branques que vagin cap a les calçades, doncs has de deixar una servitud de pas perquè clar, aquell arbre ha d'estar adequat en el seu lloc. La campanya de poda viària mobilitza 60 operaris repartits en equips per tots els districtes, que planifiquen la feina perquè cadascun dels 160.000 arbres viaris de la ciutat s'escapsi almenys un cop cada 4 anys. Un interval que en el cas de palmeres o alguns arbres fruiters es redueix a només 2 anys i que no s'aplica a l'arbrat dels parcs. L'arbre que està en situació vial doncs té una pressió de l'entorn que en el cas de l'arbrat de parc no la té. O sigui, en l'arbrat de parc l'arbre té més espai per desenvolupar-se, tant des de la part aèria com la part radicular, i això fa que la poda sigui molt més puntual i que només es vagin a retirar branques seques o branques que estiguin malaltes. A més de les rutinàries, a la ciutat també es fan podes excepcionals, per exemple, als carrers per on ha de transcórrer la cavalcada de Reis o, en cas d'obres, per on ha de passar maquinària de grans dimensions.